Així doncs, des de les jornades feministes hem estat vivint tot aquest gran moment d'auge del feminisme, no? Que s'ha aconseguit posar la lluita feminista al centre del debat polític, i això és molt important, però la feina no s'acaba aquí, no? Hem fet un primer pas, però tot i així creiem que encara seguim necessitant un espai on poder debatre i aprendre i intentar resoldre els nous reptes que ens planteja el context actual. I per això precisament són necessàries unes jornades feministes, perquè són un espai que ens donen un lloc on poder debatre i on poder reflexionar, no? On poder tenir aquest debat ideològic amb tranquil·litat i amb calma sobre les oportunitats del moviment en la situació actual i també sobre quines necessitats i quins reptes ens trobem, no? Intentant identificar aquells conflictes més punyents i també plantejant dubtes i si es pot intentar donar també alguna petita resposta. Aleshores, per tant, nosaltres volem que les jornades feministes siguin una eina per enriquir el moviment feminista actual, no? Alhora que també intentem aconseguir el repte amb el qual vam néixer, que és precisament acostar el feminisme al poble, a la gent de Cardedeu, no? Intentar que tothom vegi com d'imprescindible és per aconseguir un futur millor. Enguany, amb la pandèmia, hem hagut de canviar de format i no hem pogut fer les activitats culturals, no? Que altres anys també havien tingut cabuda en les jornades, aleshores ho hem hagut de sintetitzar i simplificar tot a aquestes tres xerrades i canviem de format, però seguim, i aquest any a més incorporem l'streaming i que creiem que això també és molt positiu, ja veurem si l'any que ve podem seguir-ho fent, però així també ens podeu seguir des de casa o des d'altres llocs de fora de la comarca. Així doncs, aquest any hem decidit tirar endavant amb tres xerrades que hem cregut molt necessàries precisament per la conjuntura en què vivim, no? I hem decidit tractar aquests tres temes d'actualitat, fins i tot d'urgència, supernecessaris. Comencem avui amb la xerrada sobre salut mental, pandèmia i gènere amb les companyes de Ràdio Nicòsia. Demà al matí a les 11:30 tindrem una taula rodona amb membres de tres organitzacions feministes diferents que intentarem identificar quins són els reptes amb què es troba el moviment feminista i també plantejar algunes estratègies per seguir endavant. Tindrem les companyes de la plataforma Ames de Manresa, que és la plataforma d'afectades pel masclisme i el patriarcat, que és un grup que sorgeix de la PA de Manresa. Tindrem també les companyes del col·lectiu Ara Bruixa de Sant Cugat, una assemblea feminista anticapitalista pionera, i també tindrem les companyes del Sindillar, el sindicat de treballadores de la llar, també imprescindible en aquest moment. I per últim, a la tarda, a les 6 de la tarda, tindrem una xerrada més en perspectiva econòmica, en què plantejarem per què des del feminisme necessitem una sortida anticapitalista de la crisi que estem vivint actualment. I vindran a parlar la Laia Jovany i la Rosa Espel, les dues membres del Seminari d'Economia Crítica Taifa i de Catarsi Magazine. I res més, esperem que gaudiu moltíssim d'aquestes jornades i ara toca el moment publicitari de cada any i us demanem, doncs, si voleu col·laborar amb nosaltres i ajudar-nos a fer possibles les jornades feministes, les vuitenes, les del 2022, les de l'any que ve, podeu comprar-nos samarretes o bosses, també tenim una guardiola de solidaritat i aquest any també hem volgut ser solidàries amb les solidàries i tenim també una guardiola per recollir diners per ajudar el sindicat Sindillar, per a la xerrada demà al matí, que també ens demanen si els hi podem fer un cop de mà. Així que us estarem molt agraïdes a tota la col·laboració que pugueu fer. I per últim, toca acabar amb els agraïments a tothom que d'alguna manera o d'una altra ha col·laborat amb les jornades. En primer lloc a l'organització, que hi posen les hores, les ganes i l'esforç per tirar endavant aquestes jornades. En segon lloc a les ponents, a les d'avui i a les de demà, que a més aquest any estan fent un esforç extraordinari de venir amb la situació de pandèmia i tot plegat. A Tele Cardedeu, esforç agraïment a tot el grup de voluntaris, perquè són voluntaris també, que ens ajuden a tirar endavant amb l'streaming d'aquestes jornades i que a més sempre ens fan difusió i estem molt agraïts, molt agraïdes amb elles. I per últim també a les assistents, evidentment, perquè sense vosaltres això no tindria sentit, així que moltes gràcies a totes. I res més, engeguem aquestes jornades feministes 2021. Gràcies. Així doncs, donem pas a la primera xerrada.
avui hem volgut començar amb un tema sovint oblidat, no? El de la salut mental, és la gran oblidada quan es parla de salut, i concretament és molt important que parlem de salut en el context en què vivim, no? I per tant en perspectiva de gènere i tenint en compte el context d'aquesta pandèmia global que estem vivint. I precisament per això tenim aquí les companyes de Ràdio Nicòsia, que són un col·lectiu i associació de persones diverses de diferents àmbits, amb i sense itineraris medicalitzats, i que treballen i actuen al voltant de la salut mental, i per tant qui millor que parlar-nos d'això que elles. I els hi deixo pas i que comenci la xerrada. Gràcies. Hola, hola, bona tarda. Em dic Natàlia, soc de Ràdio Nicòsia i avui vull, abans de començar a explicar què fem, vull donar les gràcies. Gràcies per convidar-nos, gràcies per convidar-me, perquè per mi principalment és un dia molt important, perquè avui és el segon cop que he pogut, amb l'ajuda de Lucía, agafar un tren. És el segon cop que ho he pogut fer, per moltes coses, i avui és un dia molt important per mi, perquè estic, amb l'ajuda vostra, estic pensant moltes pors, no? I una d'aquestes pues, és agafar per segon cop un tren. Moltes gràcies per moltes coses que avui, quan surti d'aquí, hauré guanyat una batalla plural i personal. Moltes gràcies per vosaltres i gràcies per aquest regal. Doncs bé, què és Ràdio Nicòsia i què fem? Bueno, Ràdio Nicòsia, m'han dit que comencem amb el tema de les dones, no? Perquè és un tema feminista i és un tema del que hem parlat, no? Però, bueno, jo crec que Ràdio Nicòsia és una lluita de moltes coses, de tema dona, soma, social, tot, no? I en el tema de la dona, que és el que hem vingut, doncs tenim un grup de dones que ens reunim els dilluns, un cop de cada dues setmanes, no? Cada dues setmanes. I és un grup que són de dones de diferents edats, de diferents escales socials, amb diagnòstic, sense, ens dona igual, i ens reunim per tractar temes que ens preocupen, no? A vegades són temes pues, seriosos, com tema de medicació, o tema d'ajudes, o tema de problemes que ens afecten a nivell social. A vegades parlem de maquillatge, a vegades parlem de política. O sigui, no sempre, i és un grup que està, és horitzontal, és un grup molt horitzontal, que tot val, tot es pot parlar. L'única regla o norma és que no hi hagi faltes de respecte, no? I que el que es parla en aquest grup queda dins d'aquell grup, no pot sortir, no? I això ens ajuda, ens va bé, perquè a vegades volem explicar una cosa molt, molt, molt greu per nosaltres, que no volem que ni les nostres famílies ho sàpiguen, i ahir és un moment de recolliment que podem inclús tenir la confiança d'explicar i per què no trobar una solució, a lo millor no en aquest moment, sinó a lo millor després de reflexionar, no? Però és un moment de gaudir, no? De gaudir una comprensió i de poder aprendre coses, no? Perquè jo de les meves companyes aprenc molt, de les nostres altres, i que tothom aporta. I és un espai de molta intimitat, no? Amb aquest espai de dones, no només ens quedem amb nosaltres, sinó fem, com avui, fem pues, jornades de temes feministes. Com va ser el que vam fer per una jornada feminista que vam fer a Barcelona, que va ser també per ordinar, telemàticament, que no recordo que també ho vam fer. O sigui, no només ens quedem amb nosaltres, sinó també intentem donar suport a altres àrees, no? No ens quedem en plan gueto, sinó compartim les nostres maneres de pensar, aprenem d'altres grups, com avui aprendrem de vosaltres, no? També hem de dir
que, bueno, que tenim un espai també de buen gobierno, que de buen gobierno ens enjuntem homes i dones, un grup reduït d'homes i dones de Nicosia o no, perquè no té per què ser de Nicosia, potser pues, fa poc venia un senyor que era un company que treballava i volia estar amb nosaltres per aprendre coses, no em recordo el nom, vosaltres, no, bueno, d'igual. I és un espai que també compartim problemes nostres del dia a dia, a vegades poden ser problemes tontos o no, o poden ser problemes greus, però són espais tant al grup de dones com de buen gobierno, que l'hem de buen gobierno, de, com es diu, de buen gobierno? De cures, perdó, és que després tenim el de buen gobierno. L'espai de cures és un espai en què s'ajuntem homes i dones, i l'espai de buen gobierno és un espai en què fem més política en tema de què passa al tema de la ràdio, com gestionem l'apartat econòmic, com gestionem tot el tema que ens importa del tema de la ràdio per aprendre, per evolucionar i bé, i per créixer i per comprendre's, no? I bé, he de dir que estic nerviosa perquè això és molt potent avui és canya, i bueno, i el que he de dir és que, i això si ho dic de tot cor, que gràcies a Nicosia, el que fa Nicosia tant homes com dones, sobretot el tema de les dones, perquè avui és el que hem de parlar, ens ajuda a empoderar-nos, ens ajuda a donar veus a la societat, ens ajuda a tenir veu en un món que en la salut mental, no sé per què, sincerament, jo em pregunto per què, i nosaltres també ens preguntem per què, ens volen callades i ens volen que no tenim veu, per tenir un simple diagnòstic de salut mental, i això no és veritat, nosaltres som persones, i el que fa Nicosia és donar veu a persones com nosaltres, que en un moment de la vida es van quedar sense veu. Nicosia és veu, us estic dient així, és la veu que ens ajuda a trobar llum al camí i ajudar a que altres persones puguin trobar la llum al camí. I que moltes dones que venen a Nicosia poden trobar aquell suport que en altres àmbits no poden trobar-ho. I bé, moltes gràcies. Hola, bona tarda. Ah, val, merci. Em dic Lucía. Moltes gràcies a l'organització. Tenim també a Sílvia, que és una companya que està, una professional que està fent part de la seva formació amb nosaltres, i el Pau, que està volent menjar algo de la caixa aquesta groga, però és igual. A veure, bueno, una cosa que volia dir a partir de la presentació de la companya, i també perquè, bueno, ara parlarem més, i de fet també volem parlar entre totes, o sigui, tot el que fem és assembleari i participatiu, i això d'estar com en plan només reu i estic aquí a veure què, com que no estem acostumades, de fet podríem, si sense Covid podríem posar-nos en un cercle i estar una mica més, no? Com sense veure el cap de la companya d'endavant, però bueno, és igual. O sigui, que això, que parlem un moment nosaltres i després, vinga, no? No sé, pensem coses juntes i si voleu saber algo o, bueno. Dins de totes o de moltes de les activitats que fem, a més de tallers, o sigui, no només fem ràdio, que fem ràdio, fem aquests grups que diu la Natàlia, de suport o d'acompanyament o de cura o de construcció de pensament de manera col·lectiva, alguns relacionats, no, amb aquesta part de la nostra vida que té a veure amb el gènere, i altres on pensem altres coses.
hi ha una de les línies, no, de producció que fem, que té a veure amb poder acompanyar processos de reflexió, assessorament o pensament amb altres entitats i col·lectius, i a més de fer xerrades com aquí, a més de rebre persones en formació, participem de seminaris i diferents activitats de pedagogia, diguéssim. I aquest matí vam participar d'una formació organitzada amb una taula de salut mental que hi ha entre moltes entitats a Barcelona, Ciutat Vella, per poder pensar com treballar o com abordar el tema de la migració i la salut mental amb persones que arriben a diferents entitats. Doncs, quan parlem, no, de poder de construir o de poder pensar la qüestió del gènere i la qüestió de com el neoliberalisme, el capitalisme ens està matxacant a totes, crec que és indispensable, ara més que mai, també poder parlar del colonialisme i poder parlar del racisme. O sigui, no hi ha gènere sense raça, no? Sense una concepció d'una accessibilitat a uns drets, que no són drets perquè no són per totes, són privilegis, i aquesta desigualtat racial sobre la que està sustentat el capitalisme, no? A més de la desigualtat de gènere, si no la podem visibilitzar i no la podem d'alguna manera encarnar i també fer aquest procés de reconeixement dels sabers i de les potències i de les capacitats de les persones racialitzades, primer, immigrants també, doncs aquesta construcció col·lectiva serà una mica més difícil, no? Perquè és indispensable tenir en compte la desigualtat de gènere, però que no només ens atraviesa el gènere, no? Com deia també la Natàlia, la classe, l'educació, bueno, totes aquestes qüestions, que no només tenen a veure amb aquestes paraules que potser fem servir massa, no? en aquests temps de privilegis i opressions, que sí, però això té a veure amb la nostra vida, amb el nostre cos, amb com es construeix la relació amb l'altre. I moltes vegades també aquí hi ha una producció de patiment que té a veure amb la salut mental, i no només, no? Nosaltres, en general, salut mental, bueno, sí, també a vegades estem una mica fins aquí de la salut mental i ens agrada també parlar d'altres coses, però no pensem només en el sentit més mèdic, no? o sanitari, salut mental, no? La xarxa d'atenció, que sí que és important, però també ens agrada pensar en patiments, en fragilitats, en vulnerabilitat, en situacions on fins i tot no arriben les paraules, perquè arribar a poder definir una situació també és tot un procés i una construcció que a vegades porta molt de temps. Això no té a veure amb el diagnòstic, no té a veure amb una etiqueta, no té a veure només amb la mirada de l'altre, sigui un professional o sigui qui sigui, sinó que té a veure amb la relació amb una mateixa. I això és súper complex, no? És la subjectivitat, és el desig, té a veure amb el que ja sabem i amb el que encara estem construint, no? Amb els altres, en col·lectiu, en grup, també en solitud. Això, ja li dono la paraula al company, i això, que podem parlar més que, no, donar-nos només nosaltres aquesta visió nostra. Hola, jo sóc David, i primer també volia agrair-vos a totes la vostra assistència
I la veritat és que crec que és molt necessari, ara que s'estan parlant tant de la salut mental dels sanitaris, parlar nosaltres, que bueno, sabem un poquillo, saps? D'esto. I bueno, doncs, perquè som els primers que l'hem sofrido, no? I llavors, doncs, com tantes vegades es fa salut mental no en primera persona, sense comptar nosaltres, perquè clar, com jo tinc una carrera universitària, jo sé el que és millor per tu, i la qüestió de la jerarquia s'imposa per sobre del benestar de la persona, llavors doncs, crec que nosaltres que som els que patim, els que morim, perquè Nicòsia, per mi, la meva forma d'entendre és un espai de llibertat i de vida, perquè parlem de l'amor, de la mort, de morir-se, dels suïcidis, que diuen que no es poden fer allò, informació, perquè fa l'efecte crida, però crec que és tan important dir que existeix i no invisibilitzar-lo com controlar com parles, no? No estan dient, mira, pues hazlo así, no, clar, simplement estem dient que existeix, no? I llavors Nicòsia, parlem de moltes coses i a vegades doncs, alguns de nosaltres hem tingut, pues, bueno, jo me sento molt honrat d'haver salvat la vida d'una persona que per casualitat la vas trucar i estava a punt de suïcidar-se. Llavors, doncs, clar, és això, que a vegades doncs, quan tu has tingut una trajectòria, que jo estava con los Redskins, y en el momento de cuando estaba con los Redskins, pues claro, nos sentíamos muy, muy fuertes, y claro, y somos los Redskins y tal, y venga y tal, y vamos a hacer esto y lo otro. La cuestión de mirarse al mirar y cuestionarse, pues pocas vegades pasaba, ¿no? Y ahora, entonces, si tú tienes alguna cosa aquí dentro y ves la trayectoria, a vegades pasa vergonya, es muy saludable. Digo, mira lo desgraciat que era jo, no? I quan estàs en un hospital psiquiàtric, que l'únic que va veure és la teva mare, un amic, que és l'únic que anava allò en les teves cuergues i tal, els altres han desaparegut. Els amics de les cuergues no hi ha ningú, solament hi ha aquell i res més. Després un col·lega que s'ha mort de càncer i que també estava amb mi perquè realment m'estimava, no? Però quan veig això et dones compte de moltes coses. Llavors està també a la teva mà, no? Si vols agafar la mà o no vols agafar-la, no? Llavors els serveis de salut mental et donen la possibilitat d'agafar la mà. Si tu vols agafar-la, doncs pots iniciar un camí. Llavors en el moment en què conecto Ràdio Nicòsia, tinc una diferència molt gran de lo que és la salut mental convencional. Allà no se me qüestiona, no tinc que demostrar res, i allà puc ser persona i no se me jutja i se me condena pels meus fallos, no? I el del grup d'homes va ser una mica de cachondeo, en serio, tinc que dir, perquè si no... O sea, tenien un grup de dones i llavors ens diu, oye, pues podríem tenir un grup d'homes i tal, no? I bueno, van començar a parlar... Per no ser menys. Per no ser menys. Bueno, sí, al principi va ser això, però després van donar-nos compte que sí que tenia molt de sentit parlar de coses nostres i dels efectes que té la medicació en nosaltres i del mal que ens sentim gent que realment volen implicar-nos en la lluita feminista i que a vegades estan desubicats perquè no saps si estàs fent bé o estàs fent malament, perquè tens una pressió dels machos que quan diuen les seves coses i les seves burrades, si tu no ets dels seus, perdona per la paraula que va dir, però eres una maricona. Esos sus cariñosos obsequios verbales que te hacen. Porque si tú no eres un machirulo, si no estás en la seva historia, eres una maricona.
Y tú, por intentar ser persona, eres una persona que eres un cero a la izquierda. Y esto desde la parte mía, en la frustración y la presión de esos machos que se sienten muy seguros con su idiosincrasia, y si tú intentas cambiar, hacer borrón y cuenta nueva, no te dejan. Tienes que dejar a esa gente, cambiar de amistades y apostar por una cuestión nueva para poder intentar ser persona. Y a vegades, doncs, és la que l'altre dia deia en la ràdio, no? A vegades, doncs, expliques a una dona que estàs intentant canviar i tal, se te rien en la cara, però el que se te rien en la cara no és important. L'important és si tu estàs realment mentalitzat, seguiràs, aunque se te rían en la cara, perquè una persona no representa tot el col·lectiu. I llavors, doncs, lo important és que tu segueixes caminant perquè vols ser millor persona. I en aquesta lluita de voler qüestionar-se, de voler fer les coses bé, allà està el germen realment, encara que al principi fos una mica de cachondeo, de la creació d'un grup d'homes, no? De qüestionar-se la pròpia masculinitat, no? De que si tu, com persona, intentes fer les coses bé, no vas a deixar de ser menys hombre. Te vas a convertir en una persona. I això crec que és molt important per d'una punyetera vegada acabar con tantos siglos de muertes y hombres y mujeres, porque la mujer con todo su derecho también se tiene que defender. Y si han muerto hombres y han muerto mujeres, evidentemente que han muerto más mujeres, pero eso es una muerte tras otra, es la lucha de sexos que no acaba nunca. Y si alguna vez nos plantamos y decimos, bueno, ya está bien, vamos a hacer las cosas bien, y hacemos grupos de hombres, hacemos grupos de mujeres, esto va a ser eterno. Y creo que es importante, pues, que se visualice, ¿no? y que se le dé el respeto y la importancia que tienen a los grupos de hombres que están intentando cambiar para mejor. Y bueno, esto es más o menos lo que tenía dentro y que quería compartir con vosotras. Sílvia m'està ajudant molt amb el català, és una bona mestra. I el Jordi, un altre company nostre, també m'està ajudant molt amb el català. Gràcies. Gràcies per l'ajuda, maca. Felicitats per avui. Espera. Jo només volia afegir, és que a veure si la liaré, espera. Del que ho ha estat comentant, de Nicòsia sobretot també com un espai, una reivindicació a nivell polític, perquè a nivell històric i cultural la manera com s'ha intentat solucionar, no?, certes problemàtiques sempre s'ha fet des d'una mirada super biomèdica, no?, clínica, i encara és ara, no?, que ho seguim arrossegant, i tot està molt, molt centralitzat, i el discurs i el poder, no?, de tot aquest discurs biomèdic està super, super latent encara. Llavors, espais com Nicòsia, aquesta reivindicació política és super important perquè fa com una deslocalització, no?, de dir anem a lluitar, no?, contra aquest discurs biomèdic i no fixar-ho, no?, en aquestes categories, i que són totalment construccions socials que l'únic que fan és començar processos d'estigmatització i etiquetes. Llavors, tot aquest discurs biomèdic el que ha fet és aïllar les persones, no?, individualitzar-les, callar-les, i no tenir en compte gens la seva veu. Després, quan hi ha espais, perdoneu, quan hi ha espais com Nicòsia, i sobretot també traslladant-ho avui en dia, no?, com la incertesa, on costa molt trobar espais on realment puguis trobar-te l'altre a nivell simbòlic i a nivell físic, de dir, bueno, puc anar a un lloc on pugui xerrar amb altres persones, i per exemple el grup de dones que comentaven és un espai
superpotent i molt necessari, que fa mobilitzar a les dones en el sentit d'una motivació d'anar cap allà, per exemple, és una autoestima, és un trobar-nos, és un comunicar-nos espais on realment, i més avui en dia, que són molt necessaris, no? de poder parar, mirar-nos i estar xerrant de com ens sentim, què opinem del que ens passa i posar-li, el que dèiem, no? Paraules, que és superdifícil al principi també, posar-li paraules a tot el que sentim i ordenar-nos, perquè tal com està tot, i el que dèiem també, ja no només en temes de salut mental, sinó que el malestar al final és col·lectiu, carinyo, un moment, ara acabo. El malestar és col·lectiu, i llavors espais com aquests doncs també permet això, no? El donar aquesta veu supernecessària. L'altre dia també en el grup de dones es comentava, que em va encantar, la Natàlia, la companya Mica també, no? El fet de xerrar, compartir, ja es crea com una, deien, com una segona pell, no? I a mi és que em va encantar això, perquè és com de construir això, és molt difícil. Per mi el fet aquí de venir, no? A Nicos i a aquests grups, tipus, amb el grup de dones, és com una columna vertebral, deia, no? De que bueno, se sent més segura, més, bueno, afrontar... Estic desconcentrant a saco, però bueno. Bueno, no, aquesta seguretat, no? De fer aquesta seguretat que moltes vegades ens manca i que ens sentim soles, i només el fet de dir tinc allà un espai on sé que hi ha altres dones i altres persones, doncs és superimportant i bueno, això. Ja està, em volia dir altra cosa, però m'he anat. Hòstia, no. No, ai, mira, ja aprofito, volia afegir també que crec que és supernecessari començar també a nivell de temes, a nivell de pedagogia, ja des de petits. Crec que ens manca moltíssim encara començar des de que som petits en tot el tema amb clau de gènere, pensament feminista, ja des de la infància. I s'estan fent cosetes, però manca molt, i crec que aquí s'ha de fer molta feina i seria superpotent, perquè si no sempre estem, no, com a nivell estructural, anant amb una lluita sistèmica, però clar, si des de base, no? Ja no estem allà treballant, doncs crec que també és fonamental per aquí. Bueno, ja està, gràcies. Doncs bé, què fem ara? Fem debat? Voleu preguntar alguna cosa, al que vosaltres vulgueu? Estem aquí per servir-vos. Vols parlar, Pau? Vols parlar? Pau, no? Es diu? Ah. Gràcies. Perdó. Ah, clar, s'acopla, no? Sí, igual l'altre va millor. Claro. I així us quedeu aquí. No sé si va o no va. Sí. No, el que... Hola, sí. Hola. Aquest. No, aquest. Ah, bueno, va. Sí. Ah, vale. Pues no, aquest no. Aquest no va. Sí, va. No va? A ver, bueno, no. És igual. Jo, però, si no, tothom... Sí. Vale, no, jo volia preguntar al company, com ha exposat una mica, no, com en aquesta societat masclista i patriarcal, no encaixar com en els rols de masculinitat hegemònic, no? Pues, quins efectes tenia sobre la salut mental, i llavors volia preguntar també com quina perspectiva o quines reflexions heu fet al voltant de, o sigui, com en general també com pues això, com en aquesta ciutat patriarcal, el fet de ser una dona, d'haver-te socialitzat com a dona, com amb els rols de gènere molt marcats, la fragilitat, pues, la invisibilització, el fet de ser com relegades a ser unes cuidadores de la societat, pues, com això, quins efectes té sobre la salut mental, i també com en aquest context de pandèmia, com amb tot pues, l'aïllament i la vulnerabilitat en molts moments, pues, quins efectes llegiu que això té. I tenia una altra pregunta, però començo per aquesta, si n'hi ha més. Pues, <laughs>
Bueno, la l'acció que té en la salut mental és claríssima i està clar que la pressió del col·lectiu de mascles afecta la teva seguretat personal, l'autoestima, perquè tu ets una persona que neixes i t'estan bombardejant des de principi en uns valors equivocats que ells, en la força de les armes, en la força de la tradició, en la força del poder, en la força del número no, perquè crec que un dia es demostrarà que són més dones que homes, però bueno, en fi, crec que la muerte ha respaldat el seu discurs. Quan no han pogut imposar per la raó, han imposat matant. Llavors, tota aquesta pressió que des de petit tens, que t'estan bombardejant, quan tu ets un noi petit i ets una esponja i estàs mirant referents i veus el teu pare i veus els machitos allí reunits i fent les seves cosetes, doncs tu creus que això és el bo, perquè ells ho defensen amb tota la mala hòstia que tenen i ho defensen i per ells parlar de coses que no siguin això és com si li haguessis parlant en xinès. No entenen res de res. A part d'això, si tu penses diferent, tu ets un tio rarito. I ja dintre de poc ja diran que bueno, és que esto no le gusta a las mujeres. Así directament. Llavors, doncs clar, després en la sexualitat tens que tenir el cervell molt clar i estar molt segur de lo que estàs fent, perquè incideix en el cap i després en el cos, perquè la sexualitat no està en el cos totalment, està també en el cap. Si en el cap no estàs funcionant, no funcionaràs. I si tens un batibull al cap i no tens la seguretat en tu mateix, evidentment que tindràs un caos. Per això el voler canviar té que estar reforçat per diferents llocs, per una ensenyament des de petit sense pors de la sexualitat, que veure que el cos no és pecaminós com durant segles i segles i segles han dit que el cos, la nuesa és pecaminosa, i la nuesa no és pecaminosa sinó és els ulls que miren aquesta nuesa. Llavors la gent dels col·lectius de salut mental tenim a vegades problemes, però no durant tot el temps, no? Com el meu amic Nacho, que diu que té una malaltia concreta a temps parcial, no té les 24 hores del dia. Llavors, no estàs més malalt perquè tu tinguis una malaltia, sinó per com et veuen malalt els altres des de fora del teu cos i de la teva ment. Quan tu estàs veient la mirada que t'està condenant, te sents pitjor, i això se'n diu estigma. El famós estigma és la condemna que reus de la gent des de fora teu, i quan tu estàs volent regirar tot com un mitjó i dius, bueno, pues anem a fer-ho ara d'una vegada, bé, llavors la qüestió de replantejar-se coses, penses, i si faig això, no funcionaré en allò. O sigui, el desconeixement et fa trontollar la teva seguretat en mi mateix. Això és, com ho veig jo, la qüestió de tota aquesta pressió patriarcal, no? Hi ha un, no sé on està això demostrat científicament, però el senyor Abascal i tota la xusma aquesta, pensant que ser un cabronàs li pot servir per tenir una millor vigorositat, no? Llavors no sé si s'ha demostrat això, però és que segurament que no. O sigui, que ser un cabronàs no vol dir que seràs una persona
infal·lible. Llavors, doncs, clar, totes aquestes mentides dites durant segles i segles i segles i segles et van minant la teva seguretat, i això sí que és el que realment farà que no estiguis bé, el que no estiguis mentalment segur de tu mateix. I això i altres coses, volent qüestionar aquestes, entre comillas, verdades absolutes que ells creuen que són així, del macho, i mirar de realment veure la masculinitat, que no és el machirulisme, sinó la masculinitat, doncs farà que siguis persona realment, no? Que siguis persona, i la sexualitat és tan gran i tan desconeguda que val la pena ficar-se i realment sapiguer el que és la sexualitat, que a vegades la sexualitat és trobar-se en un mateix, en gent, sigui del gènere que sigui, un moment de llibertat, d'estimar-se, de desitjar-se, i d'igual que facis alguna cosa o no facis alguna cosa, desconnectar del dia, del dia a dia. Hola, hola de nou. Doncs bé, el tema que ha preguntat la vostra companya és molt interessant, no? I he de dir que, almenys jo crec en favor dels homes de Nicòsia, i això és una cosa que m'he plantejat que es tindria que fer no només a Nicòsia, sinó a nivell mundial, no? A nivell més global, no només Nicòsia, no? Però jo he vist una gran evolució en els homes de Nicòsia des de que treballen això, doncs a nosaltres està, hi ha com un altre comportament, no? És com més és un comportament de molta cura, no? I això s'ho he pogut experimentar, no? Veritat que es nota, sí? I després vull dir que, per exemple, nosaltres el que treballem molt en el grup de dones és el tema, bueno, nosaltres el patir un diagnòstic de salut mental en el món de la dona, hem de tenir molta cura amb la gent de fora, perquè gràcies a la mala comunicació, gràcies a males pel·lícules, a mals tipus de pel·lícules, es pensen que les dones en salut mental tenim un tipus de comportament com de vici, i no és veritat. Nosaltres, i com que per patir un diagnòstic de salut mental, alguns homes es creuen que tenen drets a tenir uns certs comportaments amb nosaltres. I el que treballem molt a Nicòsia, en el grup de dones, és a dir no. Nosaltres som dones, som persones, no som vaques, i nosaltres volem que ens respectin, volem que ens estimin i que ens cuidin, igual que nosaltres podem cuidar i estimar i respectar. I el que fem això és crear un empoderament tan gran que jo, per exemple, per mi mateixa, jo he agafat una força i he agafat uns hàbits saludables que, per exemple, jo abans anava en un pub a escoltar música i he pogut dir no, i he pogut saber el que he vull fer amb el meu cos i ser ferma gràcies al grup de dones i el que he après amb totes elles. Gràcies a les seves ensenyances, jo ara sóc més ferma i sé el que vull. I també a la gent, als homes que es creuen que per tenir aquest diagnòstic, aquesta fragilitat, ja no parlem de diagnòstic, fragilitat, perquè aquí tothom som fràgils. Tothom pot tenir un problema de fragilitat. A mi m'agrada la fragilitat, deixem de dir diagnòstic, això és per un altre àmbit. Aquí parlem de fragilitats. I en un moment de patiment que tothom patim. Els metges també pateixen. Si no, mira com estan ara. I el que vull dir que perquè estiguem en un moment de patiment i de fragilitat, perquè ens tenen que dir el que ens tenen que dir. I no, i això no és, el que treballem molt és reforçar això. Nosaltres som senyores i mestresses del nostre cos.
de la nostra ment, de la nostra ànima, i farem el que nosaltres volem. I això és el que ens ensenya Minicòsia, ser dones. Dones de veritat, dones que saben dir no, quan volen dir no, i sí, quan volen dir sí, i també reafirmar aquest comportament cara a l'exterior. I he de dir, he de parlar, perquè estic parlant massa, que dones que venen de nosaltres, que no tenen aquest tipus de fragilitat, han après tantes coses que aquestes dones que no, doncs no tenen aquell diagnòstic, la paraula maldita, han après, han agafat unes herramientes en català, com es diu? Eines, gràcies. Unes eines, és que estic practicant, unes eines tan fortes que ara són que persones que estan al món més social, doncs han agafat unes eines tan fortes que ara són imparables. Gràcies al treball que estem fent al grup de dones i gràcies a Lucía, que és una gran professional, és una gran amiga, perquè no és professional, és amiga, companya, i que ens ajuda a, entre nosaltres, trobar-nos aquestes eines, gràcies, aquestes eines per fer-nos més fortes. I aquí ja parlo de parlar. Si algú vol alguna pregunta o alguna cosa més? Pau, vols dir alguna cosa? Amb el tema dels estereotips de gènere, a veure com ho dic, que a veure, totes i tots tenim la possibilitat de posar-nos a una posició més masculina o més femenina, no? O sigui, no només és que tenim pits o la part del cos que sigui o tal. Això, o sigui, no només a nivell d'identitat de gènere, sinó, com deia la Natàlia també, no? d'aquesta construcció cap al sí, cap al no, cap als límits, cap a moltes vegades la recuperació d'una força pròpia, que no sé si està més associada al fet de ser dona, com que, no, això deia la companya, més aquestes tasques de cura i d'atenció cap als altres. Evidentment, les dones sí, estem socialitzades amb aquesta moguda, però crec que és molt factible de fer un treball de pensament i de qüestionament, no? Si parlem d'estereotips, justament són idees simplificades i sobre les que podem posar més contingut, no? Dona cuidadora, home que ha de ser sempre fort i sempre està actiu sexualment o actiu en tot. Això ja sabem que no és veritat, no? O quan parlem també de, no, de moviment feminista, moviments feministes, no sé, les nostres àvies potser no parlaven de feminisme, però tenien moltíssimes pràctiques i moltíssimes eines que ara podem dir o podem pensar que van ser feministes, i eren estratègies, maneres de fer i no fer, i a vegades no fer massa soroll, perquè això era pitjor que dir que sí i després per un altre cantó fer la teva. Ho dic en el sentit de poder també reconèixer aquestes altres maneres de fer i de pensar i d'existir que no només han de tenir correspondència amb el que pensem. No sé si senten el que vull dir. Doncs, clar, parlant amb altres, i això és una tasca col·lectiva que fem contínuament, ho fem a l'assemblea quan parlem del tema del programa que farem dimecres, que pot ser qualsevol tema. Justament dimecres passat vam parlar de dir que no, d'aprendre a dir que no, en sentit de moltes coses, també vam parlar en relació al gènere. En espais
col·lectius, amb persones que som diferents, o sigui, no ens agrada la heterogeneïtat, no? Sinó, bueno, això, hi ha persones que venen d'un lloc, de l'altre, més joves, més velles, en general, sí, som senyores, tenim una edat ja, o sigui, massa joves tampoc som. Clar, en aquesta trobada amb l'altre, que és diferent amb el que jo penso, el que pensa ell, ella, el que sigui, doncs anem construint pensament i ens anem també anem amb aquest atreviment, diguéssim, a poder repensar també les pròpies certeses. A vegades jo també tenia, o sigui, o tinc encara molta influència d'un tipus de pensament més categòric, no? Que si feminisme, que si com dius aquesta paraula, això és racialització, això és no sé què. Doncs sí, ho fem, i moltes vegades, o sigui, no és que ho fem malament, però estem socialitzades amb això. Una amiga diu que tenim el patriarcat a les cèl·lules. Això no vol dir que no podem fer alguna cosa en contra d'allò, però això no significa fer alguna cosa en contra de nosaltres. O sigui, sinó poder reflexionar i poder refer-nos, i sempre amb l'altre, no? Soles és més difícil. Quan estem amb altres, tenim més força. Jo tenia, bueno, jo com és, bueno, sentim periodistes a Ràdio Contrabanda, i bueno, de fet el tarannà de Ràdio Contrabanda també ens influeix a nosaltres, no? O sigui, que vull dir, és una cosa que és de dos direccions, no? Els de Ràdio Contrabanda també veuen coses que nosaltres diem que també els agraden, no? I bueno, jo volia fer-vos una pregunta que vulgui contestar. Quan vosaltres esteu en les vostres converses i bueno, doncs, bueno, parleu de fulanita de tal, no sé què, de tal, i de repente surt aquella que, ui, és que estàs no està bé, no? O està rarita. O alguna persona intenta no parlar així. Ara les sèries de TV3 han fet una aposta important en gent que no són, entre comilles, normals, que a vegades estan veient més sèries en què hi ha la típica persona que no és totalment convencional i estan una mica trencant una llança, no? I pel·lícules, no? Que al final el noi o la noia que no és totalment normal no és l'assassí, no? Resulta que el que és totalment normal és el que és assassí, no? Llavors, doncs, crec que és interessant, no? I volia preguntar-vos que com visqueu vosaltres, doncs, que això també és una aposta per fer el món millor, no jutjar i condenar a persones que no sapiguem al 100% el que té dintre i el que està patint. Aquesta és la pregunta. Com us visqueu? Diu, no, però què dices, no? O deixeu estar o no repliqueu. O sigui, volia saber això. Sí. Voleu fer alguna pregunta? O alguna cosa? Resposta, no? A veure, ho fem. L'altre no funciona, no s'escoltava. Si creieu que us hagués posat... És igual. Ah, va, així. Sí? Vols? Jo tinc una pregunta, però em volia esperar si algú volia respondre, perquè... Ah, doncs, no. Per favor. A veure, per respondre... Vull dir que em passa que em sento com molt agraïda de tot el que esteu compartint, i ara que esteu preguntant també dic, ai, també vull respondre, no? És com una... Eh? Sí. I a mi què em passa? Jo el que noto en lo personal
és que la meva mirada cap a la fragilitat dels altres ha estat molt condicionada per la meva capacitat de veure i acompanyar la meva pròpia fragilitat, no? O sigui que veig que en els moments on he passat processos de molt de patiment també mental i emocional, són els moments on realment ha crescut més en mi aquesta sensibilitat, no? I això, vull dir que crec que està molt, molt relacionat, no? Com ens jutgem a nosaltres, o sigui que els judicis que fem cap a fora també els fem cap a dintre, no? I que tot i que jo m'ho intento treballar perquè no vull fer-li això a ningú i no m'ho vull fer a mi tampoc, no? També em passa que sí que tinc a vegades pensaments de dir... Vull dir... Bueno, que sí que em passa que potser no ho comentes perquè saps que... O sigui, no tens, saps que fa mal i no... Però sí que hi ha persones que em descol·loquen molt i que haig de dir, a veure, o sigui, un moment, no? Què m'està passant amb aquesta persona que m'està descol·locant? O sigui, és molt fàcil realment dir... és rara o és raro, perquè així jo no tinc cap responsabilitat, no? I en canvi quan dius, vale, si veus a l'altre d'aquesta manera és perquè a tu t'està passant alguna cosa també, no? Que estàs tu mateixa desubicada o tu mateixa no saps com lidiar o com... sí, o a vegades... I està també relacionat amb el gènere, potser, que a vegades jo quan he tingut pensaments així cap a algú també era perquè jo no estava sabent com posar-li límits, no? O com relacionar-me des d'una manera de... Bueno, que era una manera de ficar la culpa fora, però per la meva pròpia dificultat de no saber com relacionar-me, no? I això. Vull dir una cosa. Que a mi també em passa. I a ells també, el mateix. Benvinguda. Casa de Rero, Casa de Palma. Ai, ai. Algú... Alguna? Sí. Qui? Ah, tu. Bueno, no et respondré, però només un comentari sobre el que deies. Que al final crec que tenim moltes més persones al voltant amb aquestes fragilitats, diagnosticades o no. I penso que aquí a vegades hi ha la confusió, perquè si no té diagnòstic, a vegades és més invisible i tot. No? Això sí. Quan no té diagnòstic, sempre què vulgui fer, el que vulgui. Sí, i a la vegada tampoc... molts cops, el que dèieu abans d'agafar la mà, quan no hi ha un diagnòstic, a vegades ni es tiren el braç, no sé com dir-ho, vull dir que relacionar-t'hi quan no hi ha un diagnòstic encara et confon més, i no estic parlant de la sobrepatologització, ni sobremedicalització, no parlo d'això, parlo només de diagnosticar per estar millor, no? Perquè a vegades davant de la desconeixença et pots perdre moltíssim, no? I la gent que té al voltant aquesta persona tampoc sap com relacionar-s'hi, i a vegades aquests diagnòstics van bé per tenir un mínim de pautes. Després et pots passar les pautes per on vulguis, segurament, però almenys començar la relació des d'un altre lloc. Bé, això era un comentari, i ara la pregunta, que va una mica en relació a aquest darrer any que hem viscut amb la Covid, i volia saber com heu viscut l'aïllament social, sobretot dels primers mesos de fa un any, i també ara, no, de com heu pogut resistir, crear espais de resistència a Radio Nicòsia, si us heu pogut seguir trobant. Clar, imagino que hi ha hagut molts cops que no, que ha hagut de ser virtual, però en lo virtual moltes persones, jo m'incloc, em sento incòmoda i llunyana molts cops, i volia saber una mica com ho havíeu
viscut aquest, tot aquest any i com i encara ara, no? Perquè encara tenim molts, bueno, pocs espais per socialitzar. Sí, va. No, això de les resistències és molt interessant, ara ho compartim. Però amb això que dius del diagnòstic, això és una trampa. Perquè la categoria diagnòstica està inventada per una associació d'homes blancs dels Estats Units. Amèrica no és igual a Estats Units, ho dic perquè aquí sempre es diu Amèrica i això és una part de Nord-Amèrica, a més de Mèxic, que és Nord-Amèrica, i Canadà, que és un altre món, perquè això sí que és el primer món. Clar que a vegades sí que ajuda a posar nom, no? Com dius, o a dir, ah, ostres, això que passa, aquest símptoma, aquesta conducta, aquesta repetició de situacions o de respostes o de patiment profund pot tenir relació amb això. Però no sempre. Tenim companys amb menys de 35 anys que van tenir 6 diagnòstics diferents. Okay. I cada vegada que canvia el psiquiatre al SESMA hi ha una revisió no només de la medicació, sinó, òbviament, del diagnòstic. Mm. Què passa, doncs? Per què tots ara, per què a Catalunya hi ha tants diagnòstics de depressió? O TDA? Això pensava, això, ara que parlem, tots, com deia la Sílvia, no? de la infància i dels nens i les nenes. Com pot ser que hi hagin tants nens i nenes diagnosticades de TDAH? Què és el TDAH? Perquè fa 20 anys no existia. No. Abans parlava de borderline, ara ningú és borderline. Ara és el TLP, que tampoc queda massa clar que és el TLP, o l'altre, el bipolar, tothom és bipolar, o sigui, tens... No? De fet, ho fem servir a vegades amb massa ingenuïtat. No? Pots estar trista i contenta i tenir aquesta variació, i això no té una relació directa amb un diagnòstic. O sigui, ho dic perquè potser el que ens interessa és poder posar les nostres paraules sobre el que passa. A mi em crida l'atenció que jo soc d'Argentina, vaig estudiar psicologia allà i fa anys ja que visc aquí. Aquí no es parla d'angoixa. Aquí tothom té ansietat, però no hi ha angoixa. La gent no ho reconec. Ah, és que tinc el pit com tancat i em fa mal i em costa respirar i em trobo trista. I no hi ha un reconeixement físic de què és l'angoixa, perquè l'angoixa és una cosa molt interessant. Molt interessant. O sigui, és una merda, perquè el dia que estàs molt massa angoixada és com... és molt difícil. Però quan tens aquesta sensació, és que algo està passant. I és algo que necessita la teva atenció. No sempre li podem donar l'atenció i la situació de la vida i tal, però comunica a nosaltres mateixes que davant d'aquesta situació, davant d'una persona o quan passa ta-ta-ta, em sento així, és que aquí està passant algo. Això no és ansietat. Ansietat és una altra cosa. Hi ha moments de poca ansietat i moments de massa ansietat i doncs, bueno, a veure què fem. Doncs aquesta idea de que el diagnòstic és necessari per ordenar i per poder parlar del que passa, jo crec que és una trampa. Perquè anirem al SESMA, anirem al psiquiatre, ens diagnosticaran, i una vegada que hi ha un diagnòstic i ens ho trobem cada dia, el patiment que comença la teva vida té més a veure amb els efectes d'aquesta paraula i d'aquest diagnòstic que amb el que et passa a tu, que pots estar super down, que pots estar massa activada, que pots escoltar veus, que pots tenir massa ràbia. Hi ha una història, hi ha una raó, hi ha una causa, unes causes. D'això no parlem mai,
Només parlem de diagnòstic i de medicació. Doncs aquí tenim un problema supergran. També perquè ens estalviem la feina que és nostra de trobar les paraules i de crear l'espai per poder parlar amb un altre d'això. I a vegades el deixem que ho faci el professional, que ho faci el psiquiatre o que sigui fins i tot la família la que parli per nosaltres. Això és un problema molt gran. També vull dir que el tema del diagnòstic, tenir, mira, tothom pot dir que té càncer, tothom pot dir que té diabetes, que és diabètica, però tu no pots dir que ets esquizofrènica o tal, perquè el moment que dius aquesta paraula és mort civil, estàs morta civilment, morta com a dona, morta com a persona. Això significa aquestes paraules. I per què? Jo em pregunto per què. Per què aquestes paraules, aquest títol, mata tant a una persona en vida? Per què? M'ho pregunto. I no tinc la resposta. I nosaltres tampoc tenim la resposta. Per què? Per què diabètica? Es pot dir que tens diabetes, pots dir que tens càncer, no passa res, però si tu dius soc esquizofrènica, per què? Quina és la diferència? Abans volia respondre la pregunta que m'han fet de com em van... S'han fet a totes, no a tu només, eh? Ens han fet. Vale, sí. Sí, sí. Ja, sí. La confiança. Un matrimoni. De com me decía. Que dic que... van fer la sobrevisquença, vale, podem dir, vale, és que heu estat ingressats, no, bueno, no és el mateix, us puc assegurar que no és el mateix, que agafin quan una persona com una amiga nostra estan dient, oye, no me estoy revelando, no me estoy, te inflen a hostias y te aten y tal, hay gente que ha muerto, no es lo mismo que estar en tu casa y con tus libros, con tus películas, incluso con tu perro si tienes, con tu madre, con tu novio, con tu novia, con lo que sea. No es lo mismo. Y la verdad es que sobrevivimos queriéndonos. Porque hay un amigo que tenemos, el Oscar. Oscar, el Santi. Santi. No, a veces me confundo ya con 70 y pico, o sea que... En fin, bueno, no tiene internet. Bueno, él no tiene internet, el internet no lo tiene todo el mundo. Y la telemática esta es para quien la tiene. Y le llamamos y nos acordamos de la gente. Y fue una orgía de llamadas, de llamar a todo el mundo, de acordarse de todo el mundo, de hacer un esfuerzo de acordarse de todo el mundo, y fulanito y fulanita, y sabes algo de él, y sabes de acordarse y darnos un montón de amor. Así sobrevivimos. Y yo lo he pasado mal, ¿eh? Yo tengo un diagnóstico y he pasado por mis batallas, pero lo pasé mal, ¿eh? A mí me ha pasado factura. Empezaron a pasarme unas cosas. Yo tengo mi vida hecha con Radio Nicosia y tengo unos talleres que me dan la vida y me los han quitado todos. Ahora empiezo a tener mis ensayos de teatro con la compañía diversa y empiezo a tener mis bailes con mira que precisamente... Hola, estamos ahí. ¿Qué tal? ¿Cómo esteu? Hacemos ahí con el Dominique, hacemos baile de danza. Dominique es aquí, sí. Ir a bailar con Dominique. Y bueno, pues eso. No me quiero extender mucho porque también la Natalia creo que también quiere... explicar cómo lo resistimos nosotros. Yo he dado mi versión y fue así, dándonos amor, madre, acordarnos de todos. Es como lo hicimos. Muy bien. Jo et volia respondre el que has dit, que,
que no entens perquè la gent, doncs, bueno, la societat, no, us mata civilment parlant. Jo crec que és perquè a tots, sobretot a el que està considerat normal, fa por la diferència, fa por als homes, els hi fa por les dones, els hi fa por que els hi prenguin aquest lloc de privilegi. Nosaltres, per exemple, que no tenim cap, bueno, clar, això que parleu del diagnòstic, que és molt ambigu, pot arribar a fer por, i fins que no entenem que la diferència no és dolenta, que fins al punt que no marquem una diferència no podrem arribar a ser tots iguals, doncs és com que discriminem allò que no coneixem. I, bueno, ja està. Ai, ja, molt fort, molt fort. Molt bé, molt bé. No sé si arribarà. Vale, hola. Jo tenia una pregunta, perquè heu estat parlant molt com de com ho viu vosaltres, i voldria saber, bueno, jo per exemple ara em trobo que molta gent del meu voltant està diagnosticada o està en un moment de fragilitat i no sé gaire com acompanyar-les o com reaccionar davant d'aquestes situacions sense reduir les persones en el seu diagnòstic, com si només fossin una persona depressiva i deixessin de ser una persona en general, i també sense involucrar-me massa i com invadir el seu espai, no? Perquè òbviament estic preocupada, sobretot si es barregen temes suïcides i tal, i tampoc sé com, o sigui, és difícil des de fora, encara que tu puguis haver tingut moments també com així d'angoixa, saber com gestionar-ho, i perquè també normalment quan la gent la sent així no vol estar amb ningú. Llavors no saps gaire què has de fer i volia saber des del vostre punt de vista que ho viviu, com hem d'actuar. Bueno, no sé. Des de la meva poca experiència, jo el que deixar que les coses passin, respectar el temps d'aquelles persones, és una mica estar i no estar. És a dir, que és fer entendre a aquella persona o a aquelles persones que estan en aquest moment de fragilitat que estàs, quan ells puguin estar amb tu, però al mateix temps que no estiguis molt a sobre, no? És una mescla, ho estic dient bé? Mescla? Sí, molt bé, gràcies. És una mescla entre, és com una origa, no? És com les persones que, com quan tu agafes un cavall i has d'anar amb cavall. Veritat que estàs jugant amb la, no es diu, no es diu, mira, faré classes de català, que bé, estic molt contenta. Com es diu? Molt bé, gràcies. I doncs, és una miqueta, si estires una miqueta, és un missatge, doncs és això, estar amb nosaltres i només saber que fer entendre a aquella persona que estàs ahí. I res més, i que quan ell o ella estigui preparat o preparada, sabrà que et trobarà. I això és el més important. Nosaltres ara ho enganxo en com hem passat la pandèmia, com hem fet, doncs que hem creat una cadena molt forta. Nosaltres tenim diversos xats, tenim els xats de logística, tenim els xats de les dones, els xats d'homes, i en el moment en què va començar la pandèmia ens vam unir. A la logística vam començar a unir-nos, a crear llaços per ajudar-nos, per a recolzar-nos, no? Vam crear uns llaços molt forts per medi dels xats. Després, el grup de dones, i suposo que també el grup d'homes, també va passar el mateix. Nosaltres, per exemple, cada dilluns, era quasi cada dilluns que ens connectaven per via redes. La que no podia, la trucàvem. I així, no és el mateix que en persona, però vam crear uns llaços tan forts a nosaltres, en un moment tan patètic i tan terrible, que ara ja podem dir que som família i perquè hem estat ahir, no? Hem estat en un moment molt, molt difícil. Inclús he de confessar que el nostre xat va ser el més divertit,
perquè jo estic en diversos xats fora de Nicòsia i un xat de gent normal es van matar. Nosaltres, els boixos, contàvem explicant acudits, explicàvem acudits i explicàvem, fèiem dins d'un temps molt dolent, fèiem broma i intentaven treure com? Treure ferro. Intentàvem, doncs, dintre d'aquesta desgràcia que estàvem vivint, doncs, fer la vida millor. I en altres xats de gent normal, gent amb els seus normal, gent no diagnosticada, detesto aquesta paraula, es van matar. De l'atenció es van dir de tot el xat, van vomitar tota la seva mala llet. Tota la meva seva mala llet van vomitar. I nosaltres no. Vam saber canalitzar aquests moments i vam saber estendre les nostres mans via. I això ha fet que, bueno, que hem pogut passar de millor manera aquest temps tan terrible. O sigui, només en Nico, o sigui, en el món social el que fa falta és escoltar i escoltar-nos. No només Nico, o sigui, si en el món normal, el món general, poguéssim escoltar-nos i parlar, molts problemes no passarien i moltes malalties no existirien. És molt important escoltar-nos i saber canalitzar els problemes i com buscar entre totes eines, mira, de pensar avui, eines per viure, per estar amb nosaltres, no? I l'important és escoltar. La paraula és això, escoltar i saber parlar, saber escoltar i parlar. Saber escoltar i saber parlar en el moment. I que aquella persona que està malalta o aquelles persones que estan malaltes, saber en el moment oportú, tu pues, tens que escoltar-la i saber-la acompanyar. Però ja aquestes persones t'ho sabran dir, per elles mateixes, en el seu moment. És això. Con lo que decía la compañera recién, ahora hablo castellano, así un poco de diversidad, sino, y siguiendo lo que dice Natalia, que estoy totalmente de acuerdo, a veces poder comunicarle a la persona que no está bien la propia preocupación se hace importante. Porque justamente si no hablamos, si no escuchamos, si no ponemos sobre la mesa que estamos preocupados por el otro o que han pasado cosas o que el malestar llega a unos niveles en los que nos parece que hay algo que nos excede o que excede a la persona, que ya no es una cosa de, bueno, ahora nadie está muy bien, que digamos, porque está todo esto, ¿no? La distancia, la despersonalización, las respuestas también. El mal trabajo, que es un problema muy fuerte entre nosotras. Hay una cosa con la que tengo una pelea personal, que es una aplicación, una app de la Generalitat de Catalunya que es diu gestioemocional.cat. O sigui, la resposta de l'administració és que ens posem al mòbil una app, una aplicació per automonitorejar, no sé si això, els estats emocionals, perdona. O sigui, la sanitat pública està vaciada, no hi ha professionals, no es contracta gent, tenim la quantitat més baixa de tota Europa de professionals que ens puguin escoltar i acompanyar, i hem de solucionar la nostra vida emocional amb una aplicació. Bueno, això em sembla pervers. A on anava? I que muchas veces se hace muy difícil sostener una intensidad de malestar demasiado grande. No es posible.
Por eso también pensamos y hacemos y construimos en colectivo. Para determinadas situaciones hace falta mucha gente, hace falta muchas mentes, muchos cuerpos, diferentes puntos de vista para poder pensar sobre una situación. Y realmente hay muchas situaciones complejas a nivel legal, a nivel psiquiátrico, a nivel de cómo pensar una respuesta entre muchas personas diferentes, amigos, familia, entorno afectivo, si lo hay, ¿no? Es triste que, y esto lo comentamos muchas veces, que cuando hay una crisis fuerte, la respuesta sea el encierro. Sí. No puedes tener tu móvil, no puedes hablar con tu gente. Se siguen utilizando contenciones mecánicas. Contenciones mecánicas significa que te atan a una cama. Eso no es una contención. No hay nada de contención ahí. Hay un abandono de la gente. Entonces, claro, intentar evitar un ingreso muchas veces, mientras podemos sostener a quien está mal, mejor. Porque también todo esto que hablábamos antes, ¿no? Una vez que hay un ingreso, que hay un diagnóstico, que hay una medicación, es más violento y es más, puede ser, no digo que siempre lo sea, pero puede ser más traumático esa estancia en una planta de agudos de cualquier hospital o en uno de estos centros de día, etcétera, que algunos acompañen y acompañen bien, otros no tanto y otros directamente no. Es más traumática esa experiencia, o se suma toda esa violencia vivida a una situación de malestar y de fragilidad anterior. Estamos en un momento también muy interesante en el que se están construyendo otras respuestas, otras maneras de pensar el malestar, otros dispositivos de acompañamiento y de atención. Nos lo tenemos que currar. También, como es currarse a veces quedar con un colega o una colega que no está muy bien a tomar un café, pues sabes que no te lo vas a pasar de maravilla, que va a ser un poco fuerte, pesado. Hablando claramente, claro, muy fuerte. Pero hay que hacerlo también, porque a veces esos momentos de compañía y esos momentos de acompañamiento ayudan, ¿no? Lo que dice Natalia, estar cerca y también estar lejos cuando la otra persona tampoco quiere, pero estar. Estar. No soltar la mano, ¿no? Lo que decía David también. Bueno, y ahora que en tiempo de pandemia está como prohibido, no entiendo, no voy a hacer ahí apología de los abrazos, pero creo que si hay pues todas las medidas, que ni una ni otra están contagiados, un abrazo quita muchas pastillas. Un abrazo a tiempo. Cuando tienes un ataque de ansiedad, cuando tienes un ataque de pánico, que de repente dices, joder, tengo miedo de morirme ahora mismo. Tengo terror. Tienes un ataque de pánico y el que lo ha tenido, por desgracia, sabes lo que es. Y lo mejor que vas a sentirte querido, ¿no? Que te den un abrazo y oye, puedes decir, cariño, te amo. ¿Qué pasa? Te amo, sí, te quiero. ¿Qué pasa? No te tienes que casar con él, no tienes que acostarte con él, simplemente tienes que decirle, oye, que te quiero como persona, da igual. Me das un abrazo, nos damos un abrazo y ya está. Y eso, os aseguro que... Cura. Sí. Cura el alma, que es lo más importante. Sí. Bueno, no sé. Moltes gràcies. No sé si hi ha més preguntes o algú vol dir alguna altra cosa. Volia fer alguns petits comentaris, tres en concret, vale? Aniré ràpid. En això que deies dels grups de WhatsApp, que estic convençuda, vale, que d'alguna manera vosaltres heu pogut posar en pràctica tota aquesta resiliència i aquest aixecar-te i aquest, no, sentir-te i aquesta força que, clar, segurament altres persones en una situació extrema, no, de confinament i de no poder-te trobar i estaven com molt més, no, al límit, i vosaltres segurament aquest aprenentatge ja el portàveu de sèrie, no? I que crec que, que té un sentit. Que després volia dir, que és una pregunta que tenia, que estic convençuda que tot el diagnòstic, ja sé que no ens agrada la paraula, però ens serveix en aquest cas. Ara parles peores, eh? Eh?
Te digo que hay palabras peores. No, no, pero yo tampoco estoy de acuerdo, no me agrada. Que digo del diagnóstico que es la más suave de las que puedes decir, ¿sabes? O sea, que... No, no, pero que la utilizo porque me va bien, pero no es que estigui a favor, ¿vale? Sí, pero volia preguntar, porque estoy convençuda que hi ha moltes més persones, o sigui, moltes més dones diagnosticades com es amb qualsevol tipus de malaltia de salut mental, i no sé si vosaltres, no sé, si a Nicose potser tenia una mica aquesta sensació, aquest reflexe de que hi ha, bueno, que es dona aquesta situació, que amb un mateix, amb, no sé com dir-ho, amb les mateixes situacions segurament a un home molt probablement no estaria diagnosticat, i estic convençuda que una dona sí, igual que medicalitzada. I després, el tercer comentari així petit que volia fer és en relació al que deies abans de per què ara hi ha aquesta tendència a diagnosticar o sobrediagnosticar, que recordo que vaig llegir un estudi fa temps i no sabria ubicar ni donar la font, però que parlava de la diferència dels infants amb TDAH diagnosticats a Badia versus Sant Cugat, no? I que és una... T'ha regalat? I vaig flipar perquè jo pensava, ostres, estan allà a tocar? No pot haver-hi tanta diferència. Socioeconòmica. Exacte, socioeconòmica sí, i per què a Sant Cugat hi ha el 80% més que potser a Badia del Vallès? Bueno, perquè hi ha gent, famílies que ho poden pagar, no? I des de que això és un negoci i es fa un fil... La pregunta que falta és quin medicament és el que estan prenent aquests nens, perquè segurament és el mateix, després del diagnòstic. Sí. Clar, no sé, de pasta, clar. I a mi és això, una mica volia comentar això, no? De dir, ostres, que fort, que Sant Cugat, no? Que mentre hi hagi moltes famílies, a Sant Cugat el PIB és molt alt, no? Mentre hi hagi moltes famílies que poden anar a pagar i hi hagi un tractament al darrere, doncs queda clar que és un negoci, no? I segurament a Badia del Vallès, per un PIB més baix, segurament la situació socioeconòmica de les famílies és segurament més difícil, no? I que podríem pensar que potser era més fàcil, que hi haguessin més nens. Ai, puc dir una cosa? Dic una cosa perquè just ho estava pensant i està una mica relacionat amb el que ha dit la Silvana dels diagnòstics cap a les dones, i era que, o sigui, que les, o sigui, bueno, viure una opressió et genera una fragilitat emocional o psicològica, no? I clar, vull dir, les estadístiques de violència sexual són molt, molt fortes, no? És a dir, una de cada tres dones, un de cada cinc infants, una de cada quatre nenes, o sigui, és com molt, molt fort, no? Això, i vull dir, de fet, històricament ha sigut molt així, o sigui, que el que era la histèria és el que avui és el síndrome d'estrès posttraumàtic, no? Llavors, és com... No sé, com veieu la relació, com està la situació, no? Perquè, bueno, no sé, com que en realitat jo sí que em sento que, a vegades dic, és que si ens agafessin a totes i ens miressin, és que segur que ens diagnosticarien mil coses, perquè és que, vull dir, patiment mental i emocional en tenim, no? Bueno. Bé, jo crec que... M'escolteu bé? Sí. Vale. Jo crec... A veure... Potser dic una cosa que no va agradar, però jo crec que quan hi ha patiment pateixen tant les dues bandes, i diré per què. Quan hi ha un tema de violència de gènere, que això fomenta, després de s'encadena, un patiment, pateix el nen i la nen, pateixen els fills. I això, si no hi ha un suport, és una cadena que va continuant i és un bucle, un bucle, un bucle, un bucle. Inclús l'home que maltrata molt bé no està, perquè si fa això, molt bé no està. Llavors jo crec que és un patiment, el que passa a l'home ho fa com ho fa i la dona com ho fa, ho pateix com ho pateix. Ho pateix inclús la mort, perquè moltes moren. Jo crec que la solució és l'educació, reeducar, i en el món i és l'educació. I ho diré sempre, Nicòsia fomenta aquesta educació, perquè els homes, des de que fan el que fan, a nosaltres han canviat, o sigui, han evolucionat. Sempre ens hem portat molt bé amb els homes, perquè hem de dir que els homes de Nicòsia són uns àngels, i són meravellosos, tothom ho hem de dir. Però és veritat que des de que fan el grup d'homes és que a nosaltres hi ha un feedback
molt maco. I, si, i això, jo a vegades ho dic a Lucía i a molta gent, perquè això no ho poden fer fora de l'àmbit de Nicòsia. Si això es pot fer, la nova, si es poder, per què no una reeducació i uns nous hàbits? Si nosaltres ho hem pogut fer, per què no al resta del món, al resta de fora de Nicòsia? Perquè funciona i la gran solució és la reeducació. Reeducar, cortar els vells patrons i començar amb uns bons hàbits. Jo els dic bons hàbits. I la solució és l'educació. És l'única manera. I sí, en l'àmbit de la salut mental, però jo penso que en l'àmbit de la salut mental és home i dona, perquè si ocorreix aquest problema de maltractament i un home que necessita violar una dona, està bé aquest home? Doncs, i és una cadena. I hem de tallar aquesta cadena d'un cop. I això, vull repetir, vull recalcar, és l'educació. Es interesante lo que hace, el trabajo que ha hecho, creo que se llama Carme Valls, seguro que la conocéis, sobre el tema de, ¿no?, del exceso de patologización hacia las mujeres y de toda la respuesta y la investigación centrada en el modelo masculino, ¿no?, en la atención, el tema de los ataques al corazón, que si el brazo, bueno, las mujeres no funcionan así, se dieron cuenta hace menos de 10 años, pues todas las mujeres que han muerto por ese síntoma que estaba asociado a todos y en realidad no era solo para los hombres. Luego varios colectivos de mujeres con o sin diagnóstico, hay uno en Chile que se llama No es lo mismo ser loca que loco, Inspiradas en Madrid, había más pero ahora no me acuerdo. Bueno, espacios y grupos de mujeres que autoorganizadas, ¿no?, que producen otro discurso y otra mirada en relación no solo al sufrimiento mental o a la locura, sino también a otras cosas. También una, ¿no?, esa mirada patriarcal continuamente. Cuando en la sociedad victoriana Freud construyó, digamos, teóricamente la idea de histeria, las mujeres que tenían síntomas histéricos eran mujeres rebeldes, eran mujeres que pasaban olímpicamente del mandato, esto que de los cuidados, de hacerse cargo de todo el mundo, de casarse, cocinar, y se acabó la vida. Eso no se podía decir, eso no había dónde depositarlo. Entonces el cuerpo sacaba, hacía síntomas, o sea, diferentes, hay dos como modalidades diferentes. Fueron las propias mujeres con esas llamadas histéricas, que no se sabía en ese momento qué era, ¿no?, la rigidez, la que no podían caminar, los desmayos y todo esto. Fueron ellas las que de alguna forma construyeron la idea de que la palabra cura, de que en la relación y en la escucha y en la cercanía, en la transferencia, en el vínculo, se produce la posibilidad de una cura o de una transformación o de una investigación sobre ese síntoma. Luego también hay todo un estigma, ¿no?, de histeria como nerviosismo, como falta atacada, relacionado con la menstruación, con la inestabilidad emocional, con la visceralidad, con los nervios, etcétera, ¿no? O sea, también hacemos un uso de esa idea, pero me parece importante rescatar que esto de que las mujeres que hacían esos síntomas, de alguna forma se estaban rebelando contra un orden, contra una sociedad que las ponía solamente en un lugar. Luego, claro, tenías que tener dinero para ir a hablar con Freud o con alguno de los colegas a hacer un psicoanálisis. Bueno, claro, pero ya inauguró otro lugar, incluso para el sufrimiento y para cómo pensar el síntoma. Claro,
muchas maneras de estar en el mundo que tienen que ver con la identidad femenina siguen siendo súper patologizadas, claro que sí, y también hay una idea de mantener la desigualdad con esa patologización, pero ya lo sabemos y también podemos hacer otra cosa con eso, ¿no? Quiero decir que no tenemos por qué quedarnos en ese lugar, ¿no? También bueno, hay un ejercicio de libertad y de uso de un poder que también cuesta, pero podemos ejercerlo. Yo quería comentar que si las farmacéuticas, bueno, muchas farmacéuticas tuvieran poder absoluto, más o menos tres cuartas partes de la humanidad estaríamos diagnosticados, porque es un negocio las pastillas. Y aparte de eso, nos estamos equivocando porque en Alemania, que ya ves, ese motor económico, no discriminan ni criminalizan la medicina que no es a base de pastillas, y creo que es una pérdida, ¿no? O sea, ellos te dan a escoger diferentes opciones y tú escoges la que te va mejor, ¿no? Y creo que por sistema inflar a pastillas a gente que en un momento dado tiene una crisis, creo que no es lo mejor, ¿no? O sea, os asustaríais, no lo digo muy en serio, aunque parece que me esté riendo, os asustaríais de si vierais un DSM-5, que es el libro este de los diagnósticos, y empieza a desmontarte, ¿no? Así tienes este síntoma, tal, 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 y ya tienes que tener esta enfermedad concreta, ¿no? O sea, y creo que muchos de los que estamos aquí entraríamos en muchos supuestos que ponen en... O sea, quiere decir que no todo es el diagnóstico, no todo es, ¿no? O sea, y de hecho la nicosia, una de las cosas que Martín Correa me dijo y que me sirvió para mucho, es no querer explicarnos con lenguaje psiquiátrico. ¿Qué te ha pasado? ¿Qué has sentido? Pero sin el lenguaje, me ha detenido no sé qué, no sé cuántos. No, no, pero desde tu lenguaje, no desde el lenguaje psiquiatrizado, ¿no? Y eso es importante porque hay cosas que simplemente... es que no sabes contarlas, no sabes decirlas, porque tú no eres un psiquiatra, no tienes esa enseñanza, ¿no? Normalmente, aunque bueno, hay gente que de otras asociaciones, incluso también en Nicosia, que tienen la carrera de psicología, ¿eh? O sea, no os creáis, ¿no? O sea, hay la tendencia, ahora cada vez menos, ¿no? Pero había una tendencia a hacer un croquis, ¿no? Hacer un estereotipo de la persona con enfermedad mental, ¿no? Que tenían que ser tontitos, que tenían que ser violentos, que una serie de cosas que no tiene por qué. Y entonces, pues, luego te das cuenta que no, que hay un tío con carrera universitaria que es abogado, otro tío que era psiquiatra, otro tío que era profesor, una mujer que bueno, ingeniera, bueno, o sea, y por lo que sea, el cuerpo no tiene una resistencia infinita. Un día petas, así de claro. Un día petas y Dios te ayuda, o sea, y necesitas que te ayuden, ¿sabes? Y eso es la historia. Metemos demasiado gente en un estereotipo. Abans de tancar, vull dir que tots necessitem ajuda dels uns i dels altres. I això, amb això acabem. Perquè totes som les persones. I això da igual. Bueno, ja està. Moltíssimes gràcies a vosaltres i a totes per venir. Avui deixem aquí. Recordeu només que demà ens trobem a les 11:30 per parlar de reptes i estratègies del moviment feminista actualment, i a les 6 de la tarda per parlar de com podem trobar una sortida necessària anticapitalista i feminista a la crisi que estem vivint. I l'últim recordatori, que podeu passar per la paradeta si voleu
ajudar-nos una mica amb marxandatge o amb les dues guardioles solidàries. I res més, una altra vegada, moltíssimes gràcies a tothom per venir i fins demà. Gràcies.